A mi em sembla que de cara a la Diada de Sant Jordi i sempre en la situació actual de la nostra llengua, el català, doncs són de recomanar els llibres que ajuden a parlar-lo i a escriure'l més bé, el català, perquè estem en una situació d'interferència. I precisament un servidor vaig fer ja fa uns 15 anys una obra que es deia Diccionari auxiliar, que tenia dues parts, i la primera part precisament era un repertori lexicogràfic d'interferències en el català d'avui i que continua vigent cap de 15 anys, però s'ha hagut d'actualitzar, ampliar, aprofundir i per això el titulem Nou Diccionari Auxiliar, perquè és nou, han passat més de 15 anys ja actualment i per tant s'havien de fer aquestes renovacions. Aleshores, té una primera part que és això, és el que vulgarment en diem barbarismes, és a dir, paraules que usem en català però que no s'haurien d'usar. I té, diguéssim, el valor afegit, jo diria, aquest llibre com a diccionari de barbarismes, que és molt matisat, que no posa correcte, incorrecte i s'ha acabat, sinó que posa 4 nivells. Un nivell amb unes marques tipogràfiques determinades de paraules que són, fins i tot, sonen estrangeres, en castellà o anglès o francès, etc. I aquestes doncs porten una marca. Unes altres són pròpies de persones que tenen molt poca competència lingüística i també porten una marca. Unes altres que són les interferències generals que la majoria de la gent, doncs, fins i tot un servidor mateix, caiem a vegades, i doncs també aquestes no van marcades de cap manera perquè són les més usuals. I finalment unes altres interferències o barbarismes que són discutits o dubtosos perquè hi ha autors que els toleren, els admeten, i aquestes doncs també porten una marca en aquestes paraules que és un asterisc. Això doncs perquè fa la primera part d'aquest llibre, el Diccionari auxiliar. I hi ha una segona part que són dubtes i coses semblants a dubtes, com ara incorreccions que no són barbarismes, preferències d'unes paraules sobre nosaltres o d'unes sobre nosaltres, remarques de tipus gramatical o lèxic, i tot això doncs, està també distribuït en 3 nivells, amb un nivell de coses més elementals i més fàcils, diguéssim, que porten també una marca determinada, les més normals i finalment les més difícils, més subtils, per una gent més especialitzada. Aleshores, jo recomanaria aquest llibre per la gent que vulguin realment aprofundir en la llengua i sobretot tenir una llengua més pura, més correcta, més genuïna. De tal manera que el qui va presentar aquest llibre ara fa un cert temps va dir, que era l'Albert Gené, un gramàtic i membre de la secció filològica dels Estudis Catalans, i escriptor també, va dir que aquest llibre s'hauria de llegir de cap a veus, de punta a punta. Jo no dic tant que s'hagi de llegir de punta a punta, de cap a veus, sinó que s'ha de consultar, perquè tots, i jo mateix, doncs, de tant en tant tenim dubtes i tenir un llibre que d'una forma alfabètica ens doni resposta a aquests dubtes, doncs és molt útil. Aleshores, precisament per facilitar la consulta al gran públic, la mateixa editorial, Claret, doncs, va fer una edició de butxaca titulada Diccionari de barbarismes que inclou la primera part d'aquest llibre, o sigui, la part de barbarismes, aquestes interferències en el català d'avui provinents d'altres llengües. De manera que el qui vulgui tenir una cosa més a l'abast, més ràpida i potser en certa manera més urgent, doncs té aquest diccionari de barbarismes a la seva disposició, i el que vulgui una obra de més aprofundiment doncs té aquest nou diccionari auxiliar. I també, ja com a última cosa, deixeu-me dir que com que un servidor he publicat moltes altres obres de tipus lingüístic, gramatical, etc., fins i tot estilístic, doncs algunes coses que no es poden explicar en un diccionari perquè tenen un altre tipus, diguem-ne, d'estructura, doncs aquí hi surten, algunes d'elles, apuntades amb la referència on es pot trobar l'ampliació, l'explicació més completa, i per tant serveix una mica com a diccionari, diguéssim, alfabètic de temes gramaticals que surten en altres obres meves. I desitjo a tothom qui escolti que pugui millorar la llengua amb motiu ara de Sant Jordi i amb motiu sempre, perquè sempre el valor de la llengua és perenne i per tant sempre hem de mirar de parlar i escriure amb el màxim de correcció i de genuïnitat.